Menja bé, menja com a casa. Restaurant Matadero. Amposta ha donat el tret de sortida a la tradicional Fira de Santa Llúcia aquest diumenge. Com cada any, la inauguració s'ha dut a terme davant de les cortines per reconèixer la feina i la solidaritat de les associacions. Així ho explica l'alcalde Adam Tomàs. Bueno, sempre volem donar el tret de sortida de la Fira fent una foto d'inauguració de les cortines del carrer Major. Bàsicament perquè també és el moment d'agrair a tota la gent que ho ha fet possible, a totes les entitats que ens ajuden, com a PASA o la residència de gent gran o el club de malalts mentals, no? Perquè al final el que volem també és que aquestes festes siguin solidàries i siguin participatives. La fira ocupa la plaça del Mercat, el carrer Nou i el carrer del Corsini, on una seixantena de productors, artesans i talleristes oferiran els seus productes i activitats als visitants de la fira. Enguany, la fira ha millorat l'animació als carrers amb la figura de Tadeo Jones i l'actuació de la nova batucada del municipi, el Batec d'Amposta.